En el marc del Dia del Cos de Duana, el ministre de Finances, Ramon Lladós, ha anunciat l'obertura d'un concurs per incorporar 15 nous agents al cos de la duana. Actualment, la plantilla està formada per 63 membres i l'objectiu del govern és situar la dimensió adequada del cos al voltant dels 80 agents. De les 15 places convocades, 5 són de nova creació i les altres 10 serveixen per cobrir jubilacions o promocions internes. Paral·lelament, també s'han obert concursos per a càrrecs de cap de brigada i administrador, amb la voluntat de facilitar la progressió professional dins del cos. El ministre ha admès que una de les principals dificultats és la manca d'aspirants, un fet que ha atribuït sobretot a qüestions econòmiques i al nivell d'exigència de les places. En aquest sentit, ha confiat que les noves graelles salarials facin més atractiva la professió, especialment per als joves i per incrementar la presència femenina. Lladós ha recordat que la tasca de la duana va molt més enllà del control fronterer, ja que inclou la lluita contra el frau, la protecció del sistema econòmic i una funció clau en la recaptació, amb prop del 40% dels ingressos tributaris vinculats a la seva activitat. El reforç del cos també s'emmarca en el treball conjunt amb la policia i les autoritats franceses al pas de la casa. Creus que les millores salarials seran suficients per reforçar el cos de duana? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.